Bon dia, és dijous i us he de ficar al dia de moltíssimes coses mentre me faig el meu mig matí, que és caseïna i és de MyProtein, perquè, no sé si alguns ho haureu vist per Instagram, he començat a col·laborar amb MyProtein, llavors me fan com un mes de prova per analitzar una mica com els hi funciona, si els agrada el meu contingut, etc. I us deixaré tots els codis i tot a la descripció perquè les ofertes van variant, però sempre és des de l'enllaç que us deixo, que també teniu els destacats d'Instagram amb el codi ANET, i que us estaria super agraïda si ho feu servir, si compreu amb el meu codi. Ja és això, el primer mes és com de prova i volem veure com els hi funciona i us ho agrairia moltíssim. Llavors, deixant de banda això, avui ja és dijous, demà ja marxem a Mallorca, ja estem amb els preparatius del viatge, ja m'he dutxat, m'he exfoliat, perquè ja hem començat amb l'exfoliació per la competició, perquè si no el tinte pot ser un desastre total. És de xocolata, està molt bona. El que m'agrada d'aquesta caseïna és que absorbeix molta aigua i ens sàcia més que altres. He deixat fet el dinar per demà, perquè l'avió surt a les 3:15, així que hauré de dinar a lo que és l'aeroport, i aquí sota crec que em ficaré el sàndwich per tindre el berenar, perquè arribarem a les 4 i pico i suposo que anirem a comprar perquè agafarem el cotxe i ens el sopar sí que ja el faré allà. M'acabaré d'arreglar les pastilles, que ficaré la xaguanda i alguna coseta més, i després tot el que és ampols, la creatina i el col·làgen. He vist molta gent que això ho fiquem en aquestes bosses i llavors així, que són aquestes sellades, ho poden portar a la maleta. Lo important que és tenir tot ordenat, o sigui, és que no en som conscients. Porto com uns dies que hem tingut molta feina i, el pis està net, òbviament, però no està ordenat com m'agrada tindre'l, i me passava el que us he comentat abans, com que xocàvem tot me queia de les mans, me notava com estressada i pensava, joder, tio, és que tampoc, si tinc feina d'acabar coses, hem de posar les maletes, però tampoc n'hi ha per tant, saps? I avui he dit, no, primer faig el pis, ordeno tot, ho fico tot a puesto i tal, i després ja anem fent la resta pas a pas. I ha sigut tindre-ho acabat, i la meitat de l'estrès, de que em relliscava i tot, de que tot me queia, s'ha acabat. I és com, amigos... boníssimes. M'encanten.
No he pogut ser més xulo. Estic tan feliç i contenta i plena d'energia i de tot. Bon dia, ja estem a caseta. Avui, com que el Roger té festa, m'he despertat més algo que el cos me demanés i bueno, us he gravat bastant, crec, però com que no us he anat, tinc l'Arcanella darrere dormint, no us he anat explicant gran cosa. No sé, tio, ha sigut molt xulo. O sigui, les nenes, les vibres que portaven, l'energia amb la que venien, com són, els nens també, ha sigut superbonic. No m'ho esperava, o sigui, és que us juro que pensava a Mallorca, que guai, no sé què, però com que ha superat moltíssimes més expectatives. L'Àngela i el Robert són tal qual es mostren, però és que tal qual, era com si realment els conegués, perquè al final fa més d'un any que estic amb ells i notaves ja com aquell vincle i ha sigut molt bonic. L'Àngela és una persona tan bona i que es preocupa tant pels altres, o sigui, estava tan pendent tota l'estona per mi, que jo estigués a bé, perquè hi havia molts moments que era com l'única d'allà que estava com en preparació, per exemple, el sopar, perquè la Bibi és d'allà i tenia un cumpleaños i no va vindre, i va vindre després, i llavors, clar, el sopar, que va anar a una hamburgueseria jo amb el tàper, com que tota l'estona, tant ella com les nenes, pendents de que jo estigués bé, que no ho estigués passant malament, que si volia, jo que sé, un cafè, qualsevol cosa que em pogués anar bé, i ja no es diu no sé què, i ella, sí, tal cosa, va, que te la demano. T'ho juro, m'he sentit tan arropada, tan estimada, i el que em sorprèn és que eren les persones que en principi, menys l'Àngela, no et coneixien, i l'Àngela en persona no em coneixia, i de bones, tio, no sé, m'he sentit tan estimada i tan plena d'energia. O sigui, Mallorca per mi ja serà un lloc que desprèn amor, serà bons records, bones sensacions. La Martina, una nena més mona, o sigui, us juro que és una persona que mesura tot el que diu, però amb el bon sentit, saps? Que, no sé, tio, molt bonica, molt bona nena també. És que només tinc paraules bones, us juro que he marxat tan feliç, tan contenta, que no tinc paraules com per transmetre el que de veritat ha sigut Mallorca per mi. I mira que tinc la sensació com que jo amb ells no he estat al 100%, perquè no deixes d'estar com més cansada de no ser realment tu. Si jo sé que soc més enèrgica, més alegre, més de cachondeo quan estic super a gust, i sé que en alguns moments està com més apagada, però no sé, marxo contenta, amb el cor super ple, motivadíssima, i encara més amb aquella sensació de que passi el que passi, perquè m'està portant tantes coses bones això, i tanta gent bona, i m'està, no sé, apropant a gent que veig que està com al meu mood, a les meves vibres, que estic tan agraïda, que és que ja em dona igual el que passi tarima, us ho juro, no sé, estic molt feliç. I no res, ara faig el cafè, me fico a treballar. Avui, a part de... Ui, quin gall! A part de feina també tinc facturació i poqueta cosa més. Ja us penjaré el vídeo dijous, tinc moltes ganes de que el vegueu, a veure com surt, i que espero que us agradi molt, que gràcies per ser-hi sempre i que ens veiem al pròxim.